Vilagrà ha agraït el compromís de l'Ajuntament de Badia i ha qualificat de lluita compartida de gran abast i transversal la tasca conjunta entre govern, governs locals, sectors socioeconòmics i ciutadania per erradicar l'amiant. Es tracta, afirma l'executiu, d'un problema greu de salut pública. És per això que l'executiu té el compromís que Catalunya sigui un país lliure d'amiant, afirma la consellera de la Presidència. D'altra banda, la reunió de la comissió mixta també ha tractat assumptes com ara el finançament del municipi, el parc d'habitatges o una proposta perquè el municipi pugui assimilar-se a un de més de 50.000 habitants, actualment en té menys de 20.000, en l'àmbit comercial com a continu urbà amb Sabadell. També s'han abordat qüestions de caire social i de l'àmbit de l'educació. La consellera Vilagrà ha qualificat la reunió com a fructífera, ja que ha permès arribar a acords importants per Badia, per la comarca i pel país. Aquests acords suposen una millora en la qualitat de vida dels habitants del municipi en temes com la salut, l'habitatge, l'educació o el comerç, segons l'executiu.